Al contrari del que va demanar al gener el delegat del govern a Catalunya, Enric Millo, la ciutat no només no oblidarà el dia del referèndum d'independència, sinó que posarà el nom d'1 d'octubre de 2017 a una plaça o un carrer. Al ple municipal d'ahir al vespre es va aprovar la moció d'Esquerra Republicana que ho demanava. En un primer moment, la proposta dels republicans era canviar el nom de l'Avinguda Reis Catòlics, un títol que en aquest moment ostenta el monarca Felip VI. Davant la negativa dels diferents grups del ple, el redactat final de la moció deixa obert quin serà l'espai i demana convocar la comissió del nomenclàtor perquè ho valori, amb la participació dels partits del ple i les entitats de la ciutat implicades. Esquerra demana finalment que aquest sigui un punt simbòlic d'Olot en relació amb la data. El que nosaltres portem a aprovació d'aquest ple és que hi hagi un lloc emblemàtic de la ciutat i en això ens reiterem, volem que sigui un lloc emblemàtic, que tingui una significança o bé geogràfica pels fets d'aquell dia o bé històrica i que sigui un lloc on la gent pugui recordar en el dia a dia i no se'ns oblidi mai de la memòria les sensacions que vam tenir aquell dia 1 d'octubre. L'equip de govern va votar a favor de la moció i va mostrar-se favorable al procediment proposat per a fer efectiu l'homenatge. A l'1 d'octubre, més enllà del contingut polític que va tenir, de mobilització, de referèndum, de votació, li poden dir com vull, jo penso que el que aquí estem proposant és reconèixer la dignitat que van demostrar les persones que ho van fer possible i que decidim doncs, plegats quin és aquest espai i que ens agafem el temps necessari per endevinar el lloc, per encertar-lo, perquè tots hi estiguem d'acord i tots el veiem bé i que puguem decidir el que calgui. Penso que la moció és encertada, és encertat dedicar un espai de la nostra ciutat a l'1 d'octubre de 2017 i és encertat el procediment que ens proposa la moció. El PSC, que inicialment havia posat sobre la taula els problemes que comporta als veïns canviar el nom d'un carrer, ahir va optar per donar suport a la proposta, tot i no estar d'acord en el que va significar l'1 d'octubre. Considerem positiva l'actitud que ha tingut Esquerra Republicana en aquest sentit per intentar buscar un consens. Nosaltres no érem partidaris de l'1 d'octubre, ja vostès ho saben, ho hem manifestat en aquest ple i en diferents fòrums, però sí que estem d'acord que va ser una mobilització important de la ciutat d'Olot i per tant doncs, no estem en contra que es pugui dedicar un carrer o una zona, un espai públic doncs, a l'1 d'octubre. Per tant, estem d'acord en la proposta que vostès fan de què doncs, la comissió del nomenclàtor pensi, proposi i després en funció del que proposi ja decidirem. En canvi, l'altre partit independentista, la CUP, es va abstenir. Els copaires van considerar partidista que fos Esquerra qui presentés la moció i van assenyalar que ho haurien d'haver fet els col·lectius que van participar en l'organització i la defensa del referèndum, com l'ADL, ANC i Òmnium Cultural. Per tant, ens sorprèn una mica aquest interès seu de presentar-lo doncs, en el seu nom i no haver-lo obert precisament a qui va ser el protagonista doncs, de l'1 d'octubre, que són les entitats. Per tant, nosaltres els fem aquest oferiment de posar la moció sobre la taula, d'esperar doncs, el ple del mes que ve i que siguin això representants d'Òmnium Cultural, de l'ANC i de l'ADL que vinguessin ells a presentar la moció. El regidor d'Olot en Comú, Xavier García, va recolzar la moció, entenent la data del referèndum com una jornada reivindicativa important per a la ciutat i el país. Sí que vam donar suport a l'1 d'octubre, tot i que considerant-lo com un acte reivindicatiu i del qual també en fem una interpretació, una lectura diferent i els fets que allà van passant sembla que mereixen, com ha explicat la regidora, un record i un carrer, per tant, doncs bueno, el sentit d'aquesta proposta o de moció modificada que ara fa, li donarem suport. Està previst que la comissió del nomenclàtor es reuneixi la setmana vinent per consensuar quin és el carrer o la plaça de la ciutat més adient per a l'homenatge que Olot ha decidit retre a l'1 d'octubre de 2017 i la gent que hi va prendre part.